Ens ha alertat, en aquest cas, la policia local, s'ha posat en contacte amb nosaltres perquè fem la difusió. Va passar ja a la tarda, dues farmàcies del poble, en aquest cas, van rebre un intent d'estafa telefònica, algú que es feia passar per l'Ajuntament, en aquest cas, i això és el de menys, però en aquest cas, demanant que s'aboni una suposada taxa d'escombraries. Bé, el primer que hem de dir, que això sempre ho faig, però és important que quedi clar, l'Ajuntament, en aquest cas d'Arenys de Munt, però qualsevol Ajuntament mai truca per telèfon. És a dir, si s'han de posar en contacte amb tu, ho faran via carta, via mail, sempre per escrit. Mai et trucaran per telèfon. Clar, si tu saps aquesta informació i et truquen i et fan passar per l'Ajuntament, ja saps al moment que és una estafa, però és important conèixer, en aquest cas, aquest fet. Bé, això. Bàsicament es van intentar posar en contacte amb la farmàcia, les dues farmàcies no van caure, van veure de seguida que van sospitar de seguida que es tractava d'una estafa. Una d'elles, a més, va mirar el calendari oficial de taxes i va veure que no tocava pagar cap tipus de taxa d'escombraries. Això va dir que sempre anar, si més no, a la font, com diuen sempre els Mossos d'Esquadra, no? Anar a la font i confirmar a veure si allò és veritat, no? Sí, ahir parlàvem amb els Mossos d'una altra qüestió que sí que pot anar relacionada, en aquest cas era per internet, però també parlàvem d'intents d'estafa. Bé, nosaltres hem parlat aquest matí amb en Javier Reina, que és el cap de la policia local, que ens donava encara més informació. Ahir a la tarda es va tenir coneixement que dos establiments d'aquí d'Arenys de Munt, que són farmàcies, van rebre trucades d'una persona fent-se passar per un funcionari, un treballador de l'Ajuntament, en la qual li reclamava una taxa d'escombraries. Afortunadament, cap de les dues farmàcies que van rebre aquesta trucada telefònica van caure, inclús van sospitar i va semblar estrany, perquè és molt estrany, i tornem a repetir-ho, fa uns mesos ja ho vam parlar. L'Ajuntament no truca mai per demanar un pagament d'una taxa o d'un import o d'un impost. No, mai trucarà, sempre rebrà notificacions per escrit, i sempre hem de validar aquest requeriment que reben, perquè també poden rebre requeriments per escrit a través de mails que poden ser fraudulents. Doncs llavors aquests professionals de la farmàcia s'hi va sospitar, inclús una de les persones que ho va fer molt bé va mirar el calendari de taxes, en aquest cas demanava la taxa d'escombraries i va veure que no tocava, llavors ja va començar a sospitar i va trucar a la policia local per comunicar-ho. Llavors volem donar aquesta publicitat, aquest tipus d'estafa, perquè la gent, tant siguin establiments com particulars, mai facin pagaments a requeriment d'una trucada telefònica o d'un mail.